l'origen de Harry Potter, les cròniques de Nàrnia i la història interminable es remunta a les rondalles i els contes de fades? Avui descobrirem què és la literatura fantàstica i com ha arribat fins als nostres dies. La literatura fantàstica ens convida a somiar i viatjar a mons imaginaris, viure aventures increïbles i enfrontar-nos a terribles desafiaments amb els nostres poders especials. Fa molts anys, les històries fantàstiques es transmetien oralment de generació en generació, en forma de contes o rondalles que sempre solien acabar amb una moralitat o ensenyament. En aquests contes apareixien éssers meravellosos, com dracs, bruixes, gegants, sirenes, mags o fins i tot animals parlants. Eren relats fascinants que estimulaven la imaginació i la curiositat dels més menudets. Per això, alguns escriptors, com Hans Christian Andersen, Charles Perrault o els germans Grimm, recopilaven aquestes narratives de tradició oral i van començar a constituir la literatura infantil. Gràcies a ells podem gaudir de contes tan famosos com La Bella Dorment o La Reina de les Neus, una història que després coneixeríem amb el nom de Frozen. Passat un temps, van sorgir relats que tenien com a principals protagonistes de les seues històries la imaginació i la fantasia. Alicia en el País de les Meravelles, de Lewis Carroll, o Pinocho, de Carlo Collodi, són alguns exemples. Un dels escriptors de fantasia infantil més reconeguts és Michael Ende, amb el seu llibre La història interminable. Michael Ende ens transporta al món de fantasia, un lloc que es veu amenaçat per el no-res i que un jove anomenat Bastien té la missió de protegir. Però, què és realment el no-res? I per què vol destruir fantasia? El no-res representa la pèrdua d'imaginació de xiquetes i xiquets, perquè si deixes de somiar, el regne de fantasia deixarà d'existir. I és que la literatura fantàstica és, abans de res, somiar, imaginar i deixar-se dur per la màgia de les històries. Roald Dahl ho sabia millor que ningú. Per això va escriure novel·les per a xiquets, com ara Charlie i la fàbrica de xocolata, Batilda o Les bruixes, repletes d'humor i molta màgia. Existeixen molts tipus de literatura fantàstica. L'alta fantasia, també anomenada fantasia èpica, s'ambienta en mons ficticis amb les seues pròpies regles i races. Coneixeu El Senyor dels Anells? Es situa dins de l'alta fantasia, ja que la seva història ocorre en regnes inventats i apareixen criatures fantàstiques, com ara els hobbits o els elfs. I què em dieu de The Witcher? També és alta fantasia, perquè l'acció es situa en un món imaginari i el protagonista és un bruixot. Per cert, sabies que Tolkien, l'autor del Senyor dels Anells, era amic de Lewis, l'escriptor de Les cròniques de Nàrnia? Els dos pertanyien a un grup de la universitat on intercanviaven opinions sobre els seus textos i s'animaven a continuar escrivint. D'altra banda, la baixa fantasia narra esdeveniments màgics que succeeixen en el món real, on no haurien d'ocórrer, per exemple, Crepuscle o Caçadors d'ombres. A més, les rondalles també es van reinventar i es van transformar amb el temps, adaptant-se a l'edat moderna. Però no podem parlar de fantasia sense esmentar el mag més famós de tots els temps, Harry Potter. Harry i els seus amics estudien fetilleria en l'escola Hogwarts. Allà desenvolupen les seues habilitats màgiques, aprenen a realitzar encanteris i pocions i s'enfronten a grans perills orquestrats pel malvat Lord Voldemort. La nostra literatura també ha contribuït a aquest gènere tan meravellós. Sense anar més lluny, en 1950 Enric Valor va publicar les seues rondalles valencianes, contes populars de la tradició oral valenciana, repletes de llegendes fantàstiques, llocs encantats i personatges increïbles. Sense elles, no hauria sigut possible gaudir d'una bona part de les històries que la pervivència oral ha integrat en la nostra memòria col·lectiva. Una altra de les escriptores més destacades de la nostra regió és Laura Gallego García. Va començar a escriure amb només 11 anys i ara ja du més de 40 llibres publicats. La majoria d'ells centrats en la fantasia juvenil, com Memòries d'Idun,
Guardians de la Ciutadella, Cròniques de la Torre o On els arbres canten. Com veus, existeixen moltíssims llibres de fantasia. Quin és el teu favorit?